bueno, molt bones a tots, no? Benvinguts al canal. I bueno, avui em sembla que parlarem de futbol, no? Que fa temps que... Bueno, jo sóc un aficionat, no, del futbol i això. Visca el Barça, visca l'Espanyol, Girona... El que hi ha, no? Pues, bueno... jo estic cada any més al·lucinat amb els preus dels jugadors, no? És allò que dius, hòstia, és caríssim, no? No es pot permetre, no?, que deia Núñez. En pau descansi, ojo, Pues veig uns números que és per flipar, no? Perquè ara entre el mercat d'hivern o l'estiu potser es fitxen jugadors que tela. Per exemple, Neymar, Griezmann, Mbappé... Molts euros, tio, joder, que... Hòstia, perdó per ser mal parlat, però és que em carda molta ràbia, saps? 350 milions d'euros, tio. Què és això? Què és això? Mai s'ha vist, mai. Espectacular, tio. Pues jo amb aquesta pasta viuria l'eternitat, tio. L'eternitat, t'ho dic. Pues no sé. Es veuen barbaritats i, bueno, clar, el futbol té una cosa, fas molt esport, gimnàs, córrer molt, genolls pateixen, cames també, tot el cos. Sí, estan molt ben pagats, però entre poc i massa, perquè els preus dels jugadors... La mà, hòstia... Carda besar de mirar els preus dels jugadors. Doncs, bueno, què anava a dir més? No sé, és que després el futbol està sobrevalorat. No massa, però... De què? Això és el que està sobrevalorat. És el primer, és l'esport que mira més gent. Clar, és el més pagat, més patrocinat, més de tot, però bueno, no sé. Després, és que jo no entenc una cosa, com no ho veuen ells mateixos el que estan pagant? Després diuen que estem en crisi, no? Hòstia, jo... Crisis pel futbol no en veig pas cap, mai. N'he vist mai això de crisis. Amb el futbol mai. No sé d'on treu els calés, Els deuen treure de sota la màniga o jo què sé, però... No hi ha manera de veure això. No, és que és impossible. Saber tot el que hi ha darrere del futbol és... Uah, és impossible, tio. Però el que us estava dient, no? Que, bueno, després... Però clar, després els jugadors, quan es retiren, després què fan? Se'n van a la ràdio, o a la tele, o... No sé. Fan alguna cosa. La qüestió és fer alguna cosa, però clar, quan guanyes aquests calés, és que... Per exemple, jo fos futbolista, fiquem un exemple, no? I guanyés aquests calés, tio, és que, aniria, potser em quedaria aquí a Catalunya o a Espanya i a viure tota la meva puta vida. És que és així, tio, no hi ha pas altre. Després, no sé per què volen tants calés si igualment no els gasten, tio. Bueno, potser sí, però no. Però és que no, és que no. No. És impossible. Com vols gastar aquests calés, tio? És que a mi escalofries, tio. Joder. Va, pues... No sé, jo volia xerrar això, no? I espero que us hagi agradat el vídeo i... És que ja no sé ni què més dir. Sap greu. No...
Ja faré un altre vídeo comentant una altra cosa, sobre, no sé, ja pensaré alguna cosa. Potser, no sé, dient-vos bones festes i això, ja veuràs. Bueno, va, doncs, gent, cuideu-vos molt, no?, i salut, i ja ens veurà un altre vídeo, nanos. Cuideu-vos. Va.